Molt bon dia, encetem l'informatiu del Gran Penedès d'avui 23 de juny, tot parlant de temes al voltant de la revetlla d'aquesta nit. Un Sant Joan que torna a la normalitat, però en cal extremar les precaucions. Avancem aquestes i altres qüestions en els titulars. Policies locals i Mossos d'Esquadra reforcen efectius aquesta nit de revetlla de Sant Joan. Platges i espigons són un dels punts estratègics on s'hi concentrarà més gent i on es reforça el dispositiu de seguretat. En una revetlla de Sant Joan marcada per la calor i la sequera, les autoritats recomanen extremar les precaucions. Aquest dimecres ha tingut lloc l'acte d'inauguració del projecte de renovació del Museu Pau Casals, que ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès. Per començar, us expliquem que després de dos anys de pandèmia, Sitges es prepara per tornar a celebrar la revetlla de Sant Joan amb normalitat i amb unes previsions d'afluència que s'equipararien amb les que hi va haver el 2019. Els punts de més risc d'aglomeracions i incidents se situen a les proximitats de les platges, però també es demana precaució amb l'ús del material pirotècnic pel risc d'incendis. Policia local de Sitges i Mossos d'Esquadra ultimen els detalls del dispositiu policial que està previst establir al municipi per controlar la gran afluència de gent que s'espera que surti al carrer a celebrar la revetlla de Sant Joan. Treballaran juntament amb bombers i Creu Roja per preparar el dispositiu. Com altres anys, es tancarà l'accés de vehicles al passeig de les botigues entre les 7 de la tarda i les 5 del matí del dia de Sant Joan i es reforçarà també el control preventiu en altres punts estratègics. També hi haurà controls d'alcoholèmia i drogues i seguretat privada en alguns punts conflictius, com els espigons. Aquest any el que hem fet, igual que vam fer per Carnaval, que es va tancar els dos espigons, diguéssim, més a prop de l'església, de la Fragata, també es farà igual ara per Carnaval, ens va anar molt bé, i llavors aquest cap de setmana, el dia de la revetlla, també tanquem aquells dos espigons perquè no pugui pujar la gent i evitar riscos. Bàsicament són allà les botigues, el passeig, que es talla el trànsit, no? Després també tenim un dispositiu al Garraf, i després aquí al nucli de Sitges també hi haurà un increment del reforç. Es preveu que l'afluència de gent sigui nombrosa, tal com s'ha pogut veure al llarg d'aquests últims caps de setmana, amb la celebració d'altres actes com la Sitges Pride i el Corpus, i es demana, per tant, precaució, sobretot amb els coets pel risc d'incendi. Hi haurà molta gent, això segurament, a més cau clar, un cap de setmana llarg, diguéssim, de dijous a la tarda, divendres, dissabte i diumenge. Tenim el dispositiu preparat i coordinat perquè vagi tot el millor possible, no? Demanar també precaució a la gent, sobretot amb, bueno, amb els petards, o hasta això, aquests dies que veiem incendis, està tot molt sec i llavors, clar, qualsevol això, una espurna pot fer encendre, encara que no sigui un incendi de grans dimensions, però sí que pot portar uns danys. L'Ajuntament de Sitges estableix també un dispositiu especial de neteja amb reforç de personal que començarà a operar a les 6 del matí per deixar les platges netes pels primers banyistes. Encara al voltant d'aquesta nit de Sant Joan i davant d'una situació complicada al bosc per l'elevat risc d'incendi forestal, les precaucions amb la pirotècnia han de ser màximes aquesta nit. De fet, a municipis del Garraf, com Sant Pere de Ribes, Canyelles i Olivella, s'han delimitat molt específicament els punts on es poden tirar petards. La venda a les botigues es manté, tot i que, com en altres productes, també es nota l'encariment dels preus. Aquesta és una de les imatges que més es repeteix aquests dies. Per les característiques que comporta, la venda d'aquests productes està regulada. La pirotècnia es divideix en tres classes i per cada una d'elles hi ha una edat mínima per comprar-ne. Entre els 12 i els 16 anys només es poden comprar petards de classe F1, és a dir, bengales i bombetes. Els majors de 16 anys poden comprar petards de potència mitjana i coets i correcames petits, classificats en la categoria F2. I els majors d'edat poden comprar qualsevol tipus de pirotècnia. Això també ha canviat, perquè abans la classe 2, que era 14 anys, ara són 16 anys i no pots vendre a menors de 16 anys. I clar, aquesta canalla de 14 ara ja no pot tirar petard, sinó venen amb un adult. Llavors aquest nano estava a la plaça, anava allà al seu barri i tirava els xinos, els carpinteros, i ara això s'ha perdut. O sigui, està concentrat que venen amb els pares, ho compren tot i llavors ho llencen el dia 23 de la nit.
A causa de l'alerta en què es troba Catalunya pel risc d'incendi, les administracions insisteixen en demanar la màxima precaució durant la revetlla de Sant Joan. No es pot llançar pirotècnia o encendre fogueres a menys de 500 metres de massa forestal. No guardar petards a la butxaca i no llançar-ne amb la mà són altres consells bàsics que aquests dies es repeteixen per evitar accidents. S'hi afegeix també la prohibició d'utilitzar fanalets voladors. Bona part dels clients, però, són conscients de la situació. Fem llocs que no hi hagi molta, que no hi hagi vegetació, de fet amb una plaça així de ciment que hi ha a prop de casa, per no, bueno, perquè no cremi res ni res. On estirem està controlat i estem molt lluny del bosc. És un descampat que hi ha aquí a la Torre d'Enveja i cada any anem allà. En principi ho farem en una zona urbana que no hi hauria massa perill, però també és una mica també per les criatures perquè vegin que té la seva transcendència. Tot i l'encariment de la pirotècnia, les famílies no han volgut deixar de comprar-ne. La mitjana de la compra ronda dels 35 als 45 euros en coets i petards. La gent, com és un cop a l'any, se'l gasta. Vull dir, el que tenia el pressupost de 60 euros o 70, es gasta aquests 60 o 70 euros, té menys producte, però té aquest pressupost i se'ls gasta, que és un cop a l'any. La gent té moltes ganes de revetlla. I acabem aquesta aproximació als riscos de cara a aquesta revetlla, tot en remarcant que està marcada evidentment per la calor i la sequera d'aquests darrers dies. Les autoritats recomanen extremar les precaucions i evitar l'ús de pirotècnia en zones boscoses o les seves proximitats. A la festa de Sant Joan en són protagonistes els elements pirotècnics i les fogueres, que són de gran risc a causa de la situació meteorològica de calor i sequera. Tot i això, el govern de la Generalitat va descartar una revetlla sense petards, però cal extremar al màxim les precaucions. Està prohibit, recordem, l'ús de la pirotècnia, fogueres o qualsevol element de foc a menys de 500 metres d'una zona forestal arreu de Catalunya. Alguns ajuntaments han prohibit els petards i les fogueres i d'altres han reservat zones específiques per a llançar-los. A Vilafranca no està prohibit fer ús de la pirotècnia, però l'inspector en cap de la policia, Albert Romero, destaca que cal extremar les precaucions per tal de garantir una revetlla segura. Però sí que és veritat que hem de tindre molt de cuidado amb tot, amb contenidors, amb mobiliari urbà i amb aquestes petites illes de gespa i d'herba que tenim, no? I tota la zona de muntanya de Sant Jaume. Doncs tot això hem de tenir en compte i l'únic que apel·lem és a la responsabilitat de la gent. I aquesta seria la qüestió. Els establiments especialitzats en coets confirmen que la venda enguany està sent bona. Des d'Hipercoet, el seu responsable, Frederic Bruquetes, es mostra optimista. Nosaltres trobem que la venda està anant força bé, la gent està animada i sobretot amb el descans respecte a l'any passat, doncs que fins a última hora no teníem el permís del govern català perquè la gent pogués celebrar el Sant Joan a les platges, a llocs oberts, a places, a rambles, que en aquest any doncs, no tenim el públic i el client no té aquesta pressió i la gent està comprant molt esgraonadament, està venint tranquil·lament i som molt optimistes. Bruquetes enfatitza que els clients que compren coets són variats. N'hi ha qui espera la data i es mira el catàleg amb detenció i d'altres que van més a última hora. Hi ha clients que venen prèviament a recollir el catàleg. Se l'emporten a casa, se'l miren, l'estudien, el nen li fa la ronda del retolador per saber què és el que vol i ja venen molt decidits i saben el que volen. I pel contrari, hi ha altres persones que se'ls nota que tenen poc temps, que miren de fer una parada aquí demà mateix entre els encàrrecs o la feina i que van una mica perduts. Llavors aquí doncs, som 6 persones que mirem d'assessorar el millor possible. A part dels coets, un dels imprescindibles de la revetlla és la coca de Sant Joan. De llardons, de crema, de pinyons, amb fruita confitada o sense. Sigui quina sigui l'opció, les coques són també una de les grans protagonistes de la revetlla de Sant Joan. Dies abans de celebrar la nit més curta i més màgica de l'any, els aparadors de les pastisseries del Penedès ja s'omplen d'aquests dolços tan característics. I la majoria de gent és previsora. I per no quedar-se sense postres, aposta per reservar-la abans. Cada vegada més la gent la reserva. També molta gent no, però vull dir la majoria de gent som sobre encàrrec. Coets, coca i cava. L'alcohol també és protagonista durant la revetlla. Per aquest motiu, la policia local de Vilafranca ja fa dies que té un dispositiu que es dedica a controlar l'alcohol i les drogues a la carretera. L'objectiu és conscienciar la ciutadania per la nit de la revetlla i es demana responsabilitat col·lectiva. Bé, hi ha un dispositiu previ que ja hem posat en marxa aquests dies en coordinació amb el Servei Català del Trànsit, és a dir, totes les policies locals de Catalunya i els Mossos d'Esquadra de la Divisió de Trànsit
Estem fent controls d'alcoholèmia aquests dies, des del dia 20, des d'ahir, fins al dia 26. Això és una prèvia perquè, no només d'alcoholèmia, sinó de drogues també. És una prèvia perquè ja tothom que hagi d'agafar el cotxe aquests dies doncs sàpiga que hi haurà un especial control en aquesta línia. Amb tot això, cal gaudir d'una nit sense deixar d'extremar les precaucions, en tots els sentits, per tenir una revetlla segura. Canviem ara de qüestió per parlar de la renovació que s'ha fet a la Casa Museu Pau Casals al Vendrell, una casa noucentista que s'ha rehabilitat i també s'ha renovat la museografia amb un discurs més conceptual i transversal sobre l'univers Pau Casals com a músic i també com a home compromès amb la pau. El nou recorregut també reivindica la vigència dels valors de Casals amb un audiovisual al final de la visita, que inclou escenes d'imatges de guerres i camps de refugiats d'arreu del món. El Museu Pau Casals ja es pot visitar després de mesos d'obres i d'una profunda renovació. La casa noucentista de la platja de Sant Salvador, que data del 1910, s'havia de rehabilitar. El primer que s'ha fet ha estat recuperar espais i materials originals per posar en valor l'edifici. Però els treballs han servit també per plantejar un nou projecte museogràfic menys centrat en la biografia del músic i més transversal. Un discurs que parla al mateix temps de la seva aportació artística com del seu compromís amb la pau. Tot plegat a través de recursos interactius i amb una important aplicació de les noves tecnologies que conviden el visitant a submergir-se en una experiència immersiva. En l'antic museu, si el coneixíeu, el discurs era merament cronològic. El 2001 es va creure oportú presentar la figura de Pau Casals d'aquesta manera. Passats 20 anys, les coses han canviat, també la tecnologia, i això ens ha permès una mica donar un nou esperit a la casa i al discurs. Hem estructurat el museu amb dos àmbits, amb dos espais molt clars. El primer, que va des de la sala 1 fins a la sala de la música, on el que fem és explicar el músic. És un discurs més conceptual. El músic, en tant que gran violoncel·lista, evidentment, Pau Casals va ser un dels millors violoncel·listes del segle XX, a part de la seva renovació tècnica, però a més hem volgut accentuar el fet que Pau Casals no només va ser un gran violoncel·lista, sinó que va ser un gran director d'orquestra, va ser també un gran mestre i va ser també un compositor reconegut. El museu ha estat tancat gairebé un any i mig per aquesta intervenció integral, que ha tingut un cost de 2,5 milions d'euros finançats per la Generalitat, la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament del Vendrell, la Fundació Pau Casals i els fons FEDER. L'acte de reobertura del Museu Pau Casals ha comptat amb el president de la Generalitat, Pere Aragonès, el president de la Fundació Pau Casals, el pare Abat de Montserrat, i la vídua del músic i vicepresidenta de la Fundació Marta Casals Istomín, entre d'altres representants institucionals com la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llaurador, o l'alcalde del Vendrell, Kenneth Martínez. Però sobretot l'agraïment a tothom que ha fet possible que avui es posi més en valor que mai el llegat extraordinari de Pau Casals, que és un llegat artístic del millor músic català de tots els temps, però que és un llegat també de valors, dels valors de la defensa de la pau, de la llibertat, de la democràcia, fent-ho en moments que era risc, era d'altíssim risc prendre aquest compromís, com ho és avui encara, també en molts llocs del món. Els parlaments han anat acompanyats d'un recital a càrrec del Cor Zongora, dirigit per Montserrat Meneses, la violoncel·lista Carla Conangle, guardonada l'any 2018 amb el Premi Ex Aequo del Guardó Internacional Pau Casals, i l'acompanyament al piano de Rosa Beltran. Han interpretat Nigre Sum, Aprega en Revé i El cant dels ocells. També volem recollir tot seguit el neguit que han mostrat algunes famílies a Vilafranca que no estan d'acord amb la plaça d'escolarització que els ha correspost després del període de preinscripcions. No han volgut fer declaracions davant de les càmeres, però sí han fet pública la seva queixa a través de les xarxes socials. Una queixa més que alguns grups municipals a l'oposició ja havien plantejat fa alguns dies. A través de les xarxes s'ha fet córrer un missatge en el que s'explica que hi ha 23 famílies de Vilafranca que s'han quedat fora de l'escola pública i se'ls dona com a única opció una escola concertada religiosa. A través del missatge volen promoure una reclamació als serveis territorials del Departament d'Educació.
Vilafranca en Comú ja va alertar del possible problema en roda de premsa a l'inici del procés de preinscripcions i aquesta mateixa setmana, en roda de premsa, ha insistit en el tema. El membre del grup municipal, Ramon Arnabat, considera que l'Ajuntament pot insistir encara al Departament d'Educació i que encara hi ha temps per ajustar-ho. Pensem que encara hi ha marge o que hi havia marge de moviment per part de l'equip de govern que té quelcom a dir, per part del Departament d'Educació, per tal d'intentar ajustar una mica això, que bàsicament consistiria en donar un grup més a alguna escola pública que ho vulgui, que tingui espai, etc etc, i, per altra banda, doncs, reduir un grup d'una concertada i podrien aplicar també la concertada l'1 de 20 alumnes, no? I així estaríem tots en igualtat de condicions. Aquest dimarts, en l'apartat de pregs i preguntes del ple municipal, des de l'oposició també es va reclamar explicacions del tema. La regidora d'Educació, Txell Montserrat, recorda que no és l'Ajuntament qui pren la decisió. Hi ha una taula d'escolarització amb representants de la Generalitat i de la comunitat educativa, junt amb l'Ajuntament, que és la que fa la proposta d'oferta de places segons les necessitats del territori. Montserrat assenyala també que enguany hi ha dos canvis significatius promoguts per la Generalitat a través d'un decret. 15 de les 23 famílies queden afectades per aquests canvis, que el que busquen és la reducció de la segregació escolar. Hi ha hagut impacte de dos fets. Un és l'augment de necessitats educatives especials. Totes aquestes famílies que reben beca menjador, doncs, segons el decret, s'han repartit per igual amb totes les escoles. Val? Per tant, hi ha un gruix de 15 famílies que havien triat escola pública que s'hauran repartit per totes les escoles. I després hi ha un gruix que són 8 famílies, de les quals només he rebut un escrit a l'Oficina Municipal d'Escolarització, dues. Per tant, a les altres suposo que els hi sembla bé, perquè l'inspector els va trucar ampliant les opcions de tria, que una parlava de que tenia l'escola una mica lluny, la que se li havia assignat d'ofici, i l'altra sí que deia que no volia triar la titularitat del centre on se li ha assignat. La llei assenyala que les famílies amb necessitats educatives no poden triar el centre i seran repartides entre els diferents centres escolars de la vila. Txell Montserrat explica també que fins al mes d'octubre encara poden variar alguns aspectes de la matriculació escolar. No deixem de parlar de temes relacionats amb els ensenyaments i la formació, ja que l'Escola de Formació Aeronàutica de Vilanova ofereix una formació reglada, aprovada a nivell europeu i que la converteix, de fet, en un centre de referència al país. Ara estan obertes les preinscripcions pel curs de formació bàsica de la llicència de manteniment d'aeronaus. L'elevat índex d'inserció laboral, que és del 100%, és una bona carta de presentació pels apassionats per a la mecànica dels motors dels avions. També a l'escola s'imparteix el curs d'operacions auxiliars, que s'ofereix en aquest cas amb un certificat de professionalitat. Són alumnes de segon curs de manteniment d'avions de turbina i els queda molt poc per acabar aquesta formació a l'Escola Aeronàutica de Vilanova i la Geltrú. Tot just ara és oberta el període de preinscripció que ofereix 30 places acadèmiques per aquest curs de formació reglada a nivell europeu. Es tracta d'una proposta formativa que ofereix un 100% d'inserció laboral als seus alumnes i on habitualment cal fer una selecció d'alumnes davant la forta demanda. Aquest any fins i tot s'estan trencant les previsions, tornem a reactivar el turisme, es torna a reactivar els vols d'avions i, per tant, el manteniment d'aquests avions i les possibles avaries que puguin patir. Normalment tenim més demanda que oferta i llavors hem de fer una petita selecció, que normalment la selecció està en base, doncs, amb la nota que han tret de l'etapa acadèmica per la qual tenen accés, ja sigui batxillerat, cicle de grau mig o grau superior, o prova d'accés a grau superior, i també tenim en compte l'accés a la universitat per majors de 25 anys. Llavors, amb aquesta nota puntua per a la selecció i també fem un qüestionari. L'EFAB acull alumnes d'arreu d'Espanya i d'Andorra, ja que el de Vilanova és l'únic centre de formació professional ocupacional d'aquest àmbit a Catalunya i dels pocs al conjunt de l'estat espanyol. Todo lo que nos enseñan aquí es bastante parecido a lo que nos vamos a encontrar en la realidad. Entonces es muy genial porque nos enseñan un poco de todo y a defendernos bastante bien. Lo puedo hacer yo, lo puede hacer cualquier chica fácilmente, no hay ninguna complicación porque como es un trabajo que es en grupo, nunca vas a estar sola haciendo algo. Aquí en Vilanova la EFAB está homologada por EASA y es lo que nos da la posibilidad del día de mañana obtener la licencia. Está subvencionado por la Generalitat y en Madrid hay un centro también. Hay varios centros. ¿Qué pasa? Que el curso te cuesta 15.000 euros. Y aquí tenemos la suerte de que la FAB nos da la oportunidad de sacar una formación totalmente pagando 1.000, 1.500 de matrícula
i poder optar a aquesta llicència. Un alt grau de responsabilitat i de seguiment de la normativa perquè aquell avió amb total seguretat pugui transportar els passatgers. Per tant, no és exercici físic, ni cal pujar pesos ni res de tot això. Per tant, ho verà tot el públic. Els amants de la mecànica, el motor dels avions i amb voluntat de treballar en equip i viatjar tenen fins al 27 de juny per fer la preinscripció a l'Escola Aeronàutica de Vilanova i la Geltrú. Al juliol es fa la matrícula i la formació començarà a l'octubre. Santa Margarida i els Monjos ha acollit aquest dimecres a la tarda una trobada de científics de diversos àmbits que han debatut sobre el present i, sobretot, també el futur del Parc del Foix. Una trobada que es fa de manera periòdica, però aquest 2022 s'ha pogut recuperar ja amb normalitat. Santa Margarida i els Monjos ha estat escenari de la cinquena trobada d'estudiosos del Foix, en la que especialistes de diversos àmbits han presentat treballs i recerques sobre el Parc del Foix. Aquesta cinquena edició de la trobada es va haver d'ajornar el 2020 a causa de la pandèmia i ara ha pogut tornar en plena normalitat. Els científics que han intervingut en les ponències han constatat l'efecte positiu de la protecció d'aquest entorn natural i cultural. En els últims anys, el parc en el seu conjunt ha experimentat una millora global malgrat les amenaces en forma de canvi climàtic, les malalties emergents dels animals o el mal estat del riu. La gent del Penedès cada cop és més conscient de que tenir un pulmó dintre del Penedès d'una comarca industrial i agrícola de primera categoria també és un luxe que no totes les comarques s'ho poden permetre. Per tant, cada cop és més reconeguda l'existència del Parc del Foix i més respectada, i realment val la pena perquè és un pulmó. D'altra banda, la contaminació del riu, bueno, amb això estem. No? Ara la Diputació de Barcelona està fent inversions juntament amb l'Agència Catalana de l'Aigua per millorar-ne molt la qualitat de l'aigua. En fi, ja sé que un riu pur i cristallí com els de muntanya no el podrem tenir, però segurament millorarà força en els propers anys. Entre els ponents que han vingut a Santa Margarida i els Monjos ha destacat la presència del director veterinari del Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya, Albert Martínez. Martínez ha parlat sobre les malalties emergents que afecten els amfibis del país i del Foix. I aquí veus com quin nexe hi ha entre un coronavirus, un renavirus, que són malalties que estan com brotant, com en els últims anys. Això és perquè hi ha algú més, no? Hi ha com tema ambientals, canvis climàtics, que cada cop l'espècie humana ens belluguem més i més ràpidament i dispersem més les malalties més ràpidament. Tot això uneix no només a patògens humans, sinó a patògens de tot tipus d'éssers vius. A la trobada s'ha constatat també que l'èxit de la recuperació del Parc del Foix ha estat possible gràcies a la suma d'estudis i recerques de l'àmbit científic, però també de l'àmbit cultural i patrimonial. Les aportacions de tots els sectors són claus per a la correcta gestió d'aquest espai tan emblemàtic de la comarca. Com us hem estat dient, aquesta nit és la de la Revetlla de Sant Joan, però a Ribes ja pensen també en la Festa Major de Sant Pere, que començarà de fet a celebrar el gruix dels seus actes a partir de dilluns vinent amb la Cercavila Infantil. És la Festa Major dels 50 anys del Drac, que ha passat recentment pels tallers de l'artesà Arnau Codina, que n'ha fet els treballs de conservació en aquesta bèstia, i també un repàs general a la pintura perquè pugui lluir al màxim aquests dies. Una festa on el Ball de Cascavells tindrà també de nou representació a la Cercavila adulta amb la creació d'una nova colla. El Drac de Tres Caps de Ribes serà més protagonista que mai aquesta Festa Major de Sant Pere a Ribes pel seu 50è aniversari, i així s'ha evidenciat a la presentació d'aquesta Festa Major d'estiu. De fet, la separata d'aquest any està dedicada a aquesta figura i en repassa des de la tradició dragonera a Ribes, que té més de 100 anys, fins a aspectes peculiars, com que és un drac que l'acompanyen gralles. També es parla de sortides destacades en aquest mig segle, de la rèplica que va substituir el drac original o d'uns inicis amb la colla assalariada. Veníem de cobrar per portar el drac, que era un sou molt guai. I aleshores vam passar a la colla voluntària, no? Que va ser més guai encara, perquè aleshores es va a començar a gaudir el drac amb el poble. Abans gaudien els portadors perquè rebeien els seus calerons.
Des de la colla del Drac de Tres Caps de Ribes preparen també una publicació més extensa amb més continguts que podria sortir a finals d'estiu. El programa, amb una portada de Jordi Vendrell, repassa la programació d'una festa major de Sant Pere que dilluns ja tindrà la cercavila infantil i la inauguració de les barraques, que celebren el seu desè aniversari. Dimarts, la vigília, i dimecres, Sant Pere, els balls populars seran els protagonistes a les cercaviles, on s'hi recupera un ball. Hi haurà una colla de cascavells adults, que sortirà a cercaviles adultes. La recuperem després d'una quinzena d'anys, que va sortir l'última. I que hi ha una petita diferència respecte a la colla infantil actual, que és que hi ha hagut una petita reinterpretació feta per en Raimon Casals, de Vilafranca, per adaptar el ball, diguéssim, a més el que seria un ball del Camp de Tarragona i del Penedès. La Festa Major de Sant Pere també tindrà el correfoc de llegenda, que se celebra cada 5 anys. Serà el dissabte 2 de juliol a la nit. I avui arribarem al final tot recordant que aquest dissabte Martinenca i Hortonenc es disputen la final de la Copa Ràdio Vilafranca 2022, un partit de fet que és inèdit a la final de la Copa, on han arribat dos equips de quarta catalana després d'haver eliminat equips de categories superiors. Aquest dissabte a les 7 de la tarda, Martinenca i Hortonenc es veuran les cares sobre la gespa del municipal de Vilafranca per intentar consagrar-se com a campions de la Copa Ràdio Vilafranca 2022. Finalment, dos equips de quarta donaven la sorpresa, eliminant els dos millors de tercera d'aquesta temporada. A la primera semifinal, la Martinenca s'imposava per 0-1 davant dels Riudevitlles, amb el gol de Mamadou Konaté rematant un servei de cantonada. Molt contents. La veritat ha sigut un partit difícil, no?, que hem defensat molt bé i que, bueno, una pilota parada, doncs a la primera part ens hem emportat. Penso que són tres finals, no?, que ha perdut. Tres finals, sí. Pues mira, a la quarta, no?, ha de ser la vençuda. Espero que sí, espero que aquesta vegada sí. D'altra banda, l'Hortonenc aconseguia el bitllet per la final al superar pel mateix resultat a l'equip de la Munià. El 0-1, obra de Jaume Estreguer. Ha habido sorpresa, la verdad que bueno, cuando juegas contra un equipo que viene de es una categoría superior, a priori ellos son los favoritos, pero bueno, tanto Martinenca como nosotros, pues bueno, hemos estado al nivel de ellos en esfuerzo y en trabajo y mira, hemos tenido premio los dos. Bueno, pues ya que estamos, pues intentaremos ganarla, ¿no? Yo estoy muy contento por los chicos porque tenían mucha ilusión, sobre todo el principio de liga, que nos costó bastante coger la dinámica de la categoría del ritmo. Y bueno, esta segunda vuelta ha sido muy buena, la están encarando ahora muy bien. Hoy hemos sufrido porque hoy ha tocado sufrir y bueno, pues la final la encararemos con ilusión y con muchas ganas. Sigui quin sigui el resultat de la final, una cosa és certa, el guanyador inscriurà per primera vegada el seu nom en el palmarès de la competició. També és la primera vegada que dos equips de la Lliga Penedesenca juguen la final. Es dona la circumstància que la Martinenca jugaria la quarta final i fins ara no s'ha pogut endur la copa cap a les seves vitrines. Per l'Hortonenc és la primera final, un equip assidu a la competició que havia arribat a jugar als quarts de final. El palmarès de la Copa l'encapçalen amb tres títols Molanta i Atlètic Vilafranca, amb dos la Múnia, Espirell i la Granada. La resta, per la Gornal, Sitges, Suborense, Sant Pau d'Urdal, Sant Cugat, Ses Garrigues, Olivella, Riudevitlles i Torrellenc. Dissabte, a partir de les 7, Martinenca i Hortonenc lluitaran per ser el nou campió. Era tot el que volíem explicar per avui. Tornarem ja la propera setmana. Els desitgem que tinguin una bona revetlla i també un molt bon cap de setmana. Thank you.